El 6 d'octubre estava a la Generalitat de Catalunya. Sempre en qualsevol mullader que hi vagi haver, en aquella època jo vaig a ser a la Generalitat. Se les varen tenir perquè el cap dels Mossos d'Esquadra no es va portar massa bé i ens van enfadar una mica, però vaja, la cosa es va arreglar i vam tirar endavant. Estava a la Generalitat i vaig veure que per la porta sortien gent dels nostres ensenyant un sobre i passaven. Quan si aquests surten amb un sobre, jo aquí en tinc de sobres, agafo un sobre i me'n vaig ensenyar i efectivament em van deixar sortir. Jo sortint d'allà me'n vaig a la Fals. A la Fals hi havia una colla d'amics i conya man, què has fotut? Ja ens havien passat llista, ja estava apuntat com a facciós, etc. I bueno, entre els uns i els altres em van fotre el sol al cap. Doncs hi vaig tornar a presentar-me. La feina va ser meva, no em volien deixar passar, però a última hora, que era un detenido i que si no sé què, em van entrar a dintre. Em van portar a la ciutat de Cádiz. Jo vaig anar al Consell de Guerra, es digué les declaracions amb els secretaris. Al cap d'uns dies anem a jutges i ells varen declarar i acabat em pregunten a mi. És que jo no ho sé com ha anat això. Jo des de casa meva vaig sentir que vaig al carrer, hi havia molta alegria i que la gent d'allò. Jo vaig sortir de casa, vaig baixar al carrer i vaig posar-me amb aquella gent que em van anar acompanyant. I vam sortir a la plaça de la República. I allí, no sé com em vaig trobar dintre la Generalitat.